La democràcia es defensa cada dia, també des del respecte, també des de la seguretat pública. Protegir també és garantir drets. Construir seguretat és construir confiança. Cada servei compta. Cada persona importa. El respecte també forma part del nostre servei. Cap persona hauria d'amagar qui és per formar part d'un equip. Som servei públic. Som diversitat. Som equip. Quan combatem l'odi, enfortim la democràcia. Els Mossos d'Esquadra, els bombers, les policies locals, els agents rurals, protecció civil i el personal de 112 també han de ser espais segurs, lliures de LGTBI-fòbia. La diversitat fa equips més forts. Al cor de la democràcia hi ha la llibertat de ser. 17 de maig, Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia. Els cossos de seguretat i emergència són referents a la societat i treballem per una societat igualitària i el respecte també comença dintre de la nostra estructura. Per tant, sabem que no hi ha democràcia sense igualtat i en el marc del treball del Departament d'Interior i Seguretat Pública falquem dia a dia aquest reconeixement, aquest respecte i, sobretot, aquest compromís amb la llibertat sexual i afectiva de tothom.